Aquest és un pas a pas per pintar en Fulgrim, on veuràs els colors i tècniques utilitzades. És un mètode fàcil i ràpid, i si tens qualsevol pregunta no dubtis a escriure'm en els comentaris. Començaré amb una imprimació amb negre i una capa zenital amb gris per veure on incideix més les llums. El primer tros que faré serà la part superior del cos, així que ja que estem posats amb l'aerògraf, faré els daurats. Si no tens aerògraf, sempre pots fer-ho amb pinzell o esponja. Un cop feta la pell, pintaré amb negre tota la resta de parts. Aquesta fórmula per pintar la pell s'anirà repetint al llarg del vídeo per la resta de parts. Es tracta de barrejar el contrast medium amb l'ombra Druky Violet per rebaixar una mica la tonalitat lila. I pintaré tant la pell com l'armadura. Farem la roba que hi ha sota l'armadura amb aquests tons turquesa. Per donar l'últim punt de lluminositat a la pell amb aquesta pintura més clara Pallid Wych Flesh. Si t'hi fixes, la part daurada de l'armadura té dos tons. N'hi ha un, que és el daurat bàsic, el Retributor Armor, i un altre, que és la part més clareta, que està feta amb una barreja de Retributor Armor i Stormhost Silver. És totalment opcional, és per donar-li més tonalitats a l'armadura. Pintem tots els metàl·lics de manera fàcil, amb la capa base, una ombra violeta i les últimes llums més claretes. Per fer la capa el mateix, fem una capa base i després hi aplicarem les ombres i les llums. Mentre s'asseca la capa base de l'ombra, pintaré de blanc totes les gemmes, que després hi aplicarem una pintura a contrast i quedaran bastant resultones de manera fàcil. Aquí amb una ombra blava pintem tots els racons i ombres de la capa. Després, tornant al color base, corregim els errors comesos. I per acabar de donar lluminositat, remarquem totes les vores i parts on incideix la llum amb el color claret.
i aquí apliquem les pintures contrast a les gemmes. A la part superior de la gemma li apliquem una segona capa i un cop sec remato amb un puntet blanc. Per pintar la ploma farem una barreja de colors fluors en blanc i pintaré la part inferior de cada ploma amb els tons vermells i la part superior amb els tons verds. Creant així una transició que queda bastant xula. Si cal aplicar més capes, doncs ho fem. Jo he aplicat unes 2 o 3 capes de cada color. La fórmula pels daurats la mateixa que abans i per la gemma igual. Primer blanc i després amb la pintura contrast, rematant amb un puntet blanc. Per les ales no cal que pinteu la part daurada primer perquè farem servir aerògraf i pinzell sec i segurament s'acabarà embrutant, així que es pot pintar més tard la part daurada. Amb una tonalitat blava fem la meitat superior de les ales i anirem aclarint a mesura que pugem, creant aquesta transició. Aquí, com he dit abans, es veuen els 2 tons del daurat. Ara, amb els colors més clarets, anirem resseguint i marcant totes les ratlles i parts que sobresurten. I l'últim pas, per donar més lluminositat, resseguirem les venes i els punts on incideix més la llum. Si donem més d'una capa, doncs ressaltarà més. Per la part inferior de les ales agafaré el pinzell sec amb colors violetes i farem en direcció descendent perquè quedi la pintura a la part superior de tots els plecs i farem totes les ales, no ens oblidem d'aquests passos de fer-les per davant i per darrere. I amb colors més clarets farem el mateix, només marcant la part central de les membranes. I ara és pas de pintar tots els dits o ossos de les ales. Per la part de pell d'aquestes ales farem la mateixa fórmula que abans i més tard crearem una transició per passar de la tonalitat Racket Flash en el violeta d'una manera suau, fent servir la tècnica de wet blending, que és barrejar les pintures encara unides.
Donem llum a totes les parts violetes. Per fer les punxes les explico més endavant a la part de la cua. I per la cara la mateixa recepta que estem seguint tota l'estona. El cabell barrejo al Drucky Violet, que és molt líquid, i així li donem una base prou líquida perquè es fiqui per tots els racons del cabell, a la vegada que també li afegim aquest to més violeta. I amb pinzell sec aplicarem el blanc per tot el cabell. I ara una mica de maquillatge. Amb les ombres d'aquests colors, d'aquestes tonalitats, li pintem una mica els llavis, la boca, amb aquests tons vermellosos, i una mica les ulleres i al voltant dels ulls amb aquests tons blavosos. Quedarà pendent pintar les dents i els ulls tal com li vulguis fer. I ens posem amb la cua. La major part d'ella la farem amb aerògraf i pinzell sec. Si no teniu aerògraf, podeu fer-ho amb pinzell normal o amb esponja. La idea aquí és fer una base principal de tots els colors i després del rentat, amb un pinzell sec, anirem il·luminant les parts. I el rentat amb oli és un oli negre amb una mica de violeta, que pringarem tota la miniatura, tota la cua, per després, amb una esponjeta, anar traient tot l'excés. Si no estàs acostumat a fer servir olis, pots fer el rentat amb el Drucky Violet, barrejat amb una mica de Null Oil, sense passar-se gaire. Però bé, si no has tocat mai els olis, t'animo a que ho facis. Jo no els feia servir gaire i la veritat és que m'agrada bastant el resultat que donen. Amb l'ajuda d'espongetes, doncs, anem retirant tot l'excés. I ja comencem a aplicar els pinzells secs. Per fer això ha d'estar l'oli ben sec. Hauríem de deixar-lo secar un dia, seguir el dia següent o fins i tot 2 dies. I aquí anem pujant de tonalitats, aplicant el pinzell sec cada cop de manera més sutil per anar ressaltant totes les parts.
Amb el negre pintarem totes les punxes de la cua i també de les ales. No les he fet abans, doncs és el mateix pas. Primer amb negre i anem pujant una mica les llums amb grisos. Deixo aquí el tros de les ales. Per fer la carn viva, tant d'aquí de la cua com les que hi ha a les ales, farem la mateixa fórmula. Aquí només apliquem aquesta ombra fins a la meitat de la pell estirada per simular la elasticitat de la pell. I després amb la sang farem el mateix procediment una mica menys. I amb les gemmes el mateix que abans, les pintarem totes de color blanc per després, amb les pintures contrast, donar aquest efecte. Si volem li podem posar una capa de vernís brillant o art coat per donar-li aquesta brillantor. I ara és el moment de muntar totes les parts que hem anat pintant i ja veure el resultat final. Espero que t'hagi agradat i que em deixis un like si és així. Qualsevol pregunta o millora pots deixar-me un comentari. Tot seguit pots veure el vídeo de com he fet la peana o un vídeo més reflexiu de problemes i decisions que m'han sorgit mentre el pintava.